31 d'octubre, són les 10:44 del matí. Podem observar les últimes varietats d'olivera que he sembrat aquí a la finca. Podem observar aquesta, la varietat manzanilla. S'ha quallat molt bé, està evolucionant molt bé. Tota aquesta herba d'aquí no la traurem. No la traurem perquè ens conservi la humitat. Com més capa vegetal tinguem, més humitat conservarem, sabeu? Llavors, per recuperar tot aquest terra, ja, com heu vist en anteriors vídeos, està molt malmès, intentarem, doncs, en la mesura del possible, conservar la humitat. Aquí tenim una altra varietat, que és Gordal. Aquesta varietat és Gordal. L'altra anterior que hem vist allà és Manzanilla. En aquesta hi tenim Gordal. Aquesta altra que hem sembrat també és Manzanilla. Varietat Manzanilla. Està inclús brotant d'aquí a baix, està molt bé, es veu molt sana, molt maca. Tot seguit tenim una altra aquí, aquesta és varietat manzanilla. Aquesta té una mica més de temps, aquesta ja la vaig trasplantar d'aquí, que la tenia a l'anterior casa on vivia, i aquesta, doncs, aproximadament deu tenir uns 5 anys. És una varietat manzanilla i està molt ben adaptada. Està molt sana. I a continuació, tota aquesta capa vegetal la deixarem per evitar erosions, per conservar humitat, per diversos motius que són beneficiosos. Aquí tenim una altra varietat. Aquesta varietat també és manzanilla. Està molt ben adaptada també, molt sana. I aquí el que hem fet és cobrir un espai que teníem una mica clarejat entre les oliveres i procedir a sembrar doncs, unes 6 aquí. I esperem que s'adaptin molt bé. Com hem dit, tota aquesta vegetació no la traurem. I bé, aniran fent el seu curs els propers anys, a veure si fan una bona adaptació i comencen a produir d'aquí uns anys. Just al costat, aquí davant, tenim una olivera centenària, possiblement mil·lenària. És molt gran. Podem observar les arrels que fan com una mà meva. Observem tota l'envergadura d'aquesta olivera espectacular. Segueix per aquí el peu, fixeu-vos que el que és el peu de l'olivera encara té, aquí haig de fer una poda intensiva, fins i tot arriba aquí. I bé, doncs, és per ensenyar-vos una miqueta el que és les últimes oliveres sembrades. I fins aquí, no oblideu subscriure-us per poder rebre tot el contingut i tota l'evolució que anem fent aquí.